Gironella crea el grup que se suma a l'Assemblea Nacional Catalana per treballar amb l'objectiu d'assolir la independència del poble català l'any 2014. L'acte de presentació de Gironella per la independència va reunir a unes 200 persones i es va iniciar amb la projecció d'un vídeo que al final va despertar els aplaudiments de la sala. Més tard es van mostrar alguns dels arguments per la posada en marxa de Gironella per la independència i es va llegir un poema de Miquel Martí i Pol, mentre dos músics feien l'acte més amè. El doctor Lluís Ballús, la mestra de primària Àngels Folch i el professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, Joan Fonollosa, van explicar els seus arguments per trencar definitivament amb la nació espanyola. Fonollosa va dir que des de l'any 1936 a Espanya no s'havia portat tan brutalment amb Catalunya com ara. Per aquesta raó cal agafar el tren de la independència perquè podem no tenir una altra oportunitat. Però també mai com ara era tan clar que aquesta oportunitat pot ser l'última. Des del 36 que Espanya no s'havia portat d'una manera tan brutal amb Catalunya, reconeguem. Des de la sentència del Constitucional, els problemes que hem tingut, que estem tenint amb l'escola en català, totes aquestes coses. Amb els mitjans de comunicació tan potents que tenim avui en dia, de televisions, ràdios, internet, etc., és possible que si no aprofitem aquesta oportunitat ja no en tinguem una altra. L'Assemblea Nacional Catalana té l'objectiu de remoure i sacsejar el poble perquè els polítics facin la seva feina. La independència és un afer polític i toca als polítics arranjar el problema. Va parlar de Convergència i Unió dient que les forces d'esquerres independentistes han fet un pas endavant, a excepció de la dreta catalana, que ha de fer el paper que li demana la història. La independència és una tasca transversal, és una qüestió de tots. I per tant vol dir que hi han d'anar tots els partits. En aquests moments, si mirem a l'arc parlamentari català, veiem que hi ha forces independentistes d'esquerres, que està, és a dir, l'independentisme d'esquerres té la representació que té i està ben representat Esquerra Republicana, les CUP, etc. I els independentistes de dretes on són? Se suposa que Convergència, però Convergència no és un partit independentista, si menys no, no ho és en la seva actuació diària. Doncs hem d'aconseguir que ho sigui. Hem d'aconseguir que ho sigui. És la tasca que la història li està demanant a Convergència avui. I hem d'aconseguir que la faci. La independència pel professor no només interessa als catalans, també als espanyols, per beneficiar-se d'un canvi a millor. Si un vol ser espanyol, si un vol ser més espanyol que el Toro de Osborne, però vol viure a Catalunya, és igual. També li interessa la independència. Tindrà millors trens, millor sanitat, millors escoles, millor de tot. Si també li interessa, serà un ciutadà europeu que viurà aquí a Catalunya amb el passaport d'un altre país europeu. La lectura de diverses frases enviades per polítics, escriptors i periodistes catalans que se sumen a l'Assemblea va donar pas al cant dels segadors. Durant el dia, un inflable i una parada situada a la plaça de l'estació va oferir samarretes estelades i altres articles independentistes. També va donar informació sobre la posada en marxa de l'entitat.